gràcies per tenir-se convidades de l'associació. Enhorabona per tots els que sou aquí, perquè el que veureu avui aquí no ho podríeu veure enlloc més de Mallorca. Perquè aquests ponents d'aquesta taula rodona, només aquí, avui se podrien veure. Així és que moltes gràcies. No m'estendré més, perquè el que ens interessa és sentir-los a ells. En Sebastià moderarà a la taula i els quatre ponents m'imagino que respondran a tot això. Farem una cosa, jo ara donaré un paperet a cada un. Heu d'escriure tots una paraula, la que vulgueu, una paraula. Les joies se guarden a dins el joies, les paraules se guarden a dins els paraulers. Jo tinc un parauler aquí i després recolliré totes les joies en forma de paraula i després el joc seguirà. Serà exactament igual que qualsevol altra forma d'expressió o d'art o de comunicació o d'allò que vulguem, sempre ho podrem comparar a un glosador. Drecs i ser glosers volen. Ser glosers volen viure. Ser glosers volen viure i els glosadors tenen la necessitat de viure. Jo en una entrevista me varen demanar, però quan tu glosses notes el pet secular de la tradició? Home, no! No, per l'amor de Déu, no parou tant de pes aquí damunt, que jo som magre. Jo glos perquè fas gust, perquè se glosa el meu canal per expressar el meu missatge, simplement. Però hi ha una crisi de versadors. Sabeu, el País Valencià està separada, la figura del que improvisa el vers i del que el canta. Al País Valencià hi ha un versador especialitzat que improvisa el vers i li dicta el cantador, perquè el cant valencià és molt exigent des del punt de vista interpretatiu i qualsevol no pot cantar, qualsevol no pot versar i qualsevol no pot cantar. I que coincidir en la mateixa persona l'habilitat de cantar i l'habilitat de versar, doncs, ha passat, però no és freqüent. Per tant, està separada la figura. Els glosadors no existirien sense el suport de la llengua. Una llengua que ha de ser viva, que ha de ser dinàmica, que ha de ser vital, però que també ha de tenir molt clar i molt present quins són, on té les seves arrels, qui varen ser els antics glosadors, com glosaven, de quina manera ho feien, de on s'orien aquelles gloses, per què s'orien aquelles gloses, perquè les presències ha d'estar ben encarat. Jo cada any, les esquives venen en alta, saben que glosàvem allà on podem, fèiem la gimbomba, per fugir precisament de les càrregues d'elles, perquè això no fa més que mal. Vull dir, jo crec que no van d'institucionalitzar de manera que hagin de pujar d'un dressany quan escoltin els que miren, sinó que, i aquí hi ha xeremies que cantaven davant d'altres, en el sami, una estona se xeremia, una estona se gimbomba, i tothom cantava cada cosa. I això és el que hem d'intentar, que estigui dins el poble. La llengua, aquesta llengua viva que transmeten els glosadors, necessita gent que la sàpiga, que l'entengui. I de fet, els tallers d'esglosat que se fan, que fan l'Associació de Glosadors de Mallorca, que se'n fan moltíssims, no estan per fer glosadors, per crear glosadors, sinó per crear aquesta roda de gent que entengui què és el que fa un glosador, què és el que pensa un glosador, i llavors si ell ho va provar o... Aquesta llengua viva, aquesta llengua dinàmica que de nosaltres estan trossejant de banda a banda, que ara s'ha afitat i s'ha enconat en l'educació perquè era l'únic lloc on la llengua era, tenia els seus espais vitals i encara ara anava per endavant, fixeu-vos que ara volen tomar per terra tot aquest edifici que s'estava construint, que anaven sorgint nins, en tota normalitat que sabien la nostra llengua, a més de l'estatal, i això no interessa, no interessa que s'adomini la nostra llengua, perquè no interessa que hi hagi glosadors que vagin cantant per allà segons quin temes, i per mort d'això hi ha ajuntaments que tenen prohibits els glosadors a fer glosadors. Ensenyo tota la terminologia que du la glosa, que du, vull terminologia no, tot aquest món que envolta la glosa, la cultura popular, les dites, la riquesa del llenguatge. Clar, jo ho faig
perquè m'hem amat de petit i perquè és un món que m'apassiona. Jo més d'introduir la glosa a l'escola, introduiria la glosa a magisteri. Jo voldria explicar que una anècdota molt curta, que dins d'aquests tallers puntuals que feim, que són tallers d'una hora, dues, màxim tres, un alumne de sisè de primari, quan vàrem acabar el taller, no li va cridar l'atenció la glosa en si, sinó tot allò que havia après a través de la glosa. Perquè clar, quan tu expliques glosses, expliques xinolefes, expliques mètriques, expliques rim, expliques lèxic, expliques moltíssimes coses. I li va dir la professora, a més en castellà, li va dir, es que profe, además de hacer glosas, estamos aprendiendo mucho. I d'això és el que hem d'aconseguir. Veure la glosa com això, com una eina d'aprenentatge. En l'àmbit hispànic s'han fet trobades, congressos, jornades, han publicat volums, etc. sobre la cançó improvisada en l'àmbit hispànic, i sempre hi havia la part catalana o la part mallorquina o la part menorquina quasi com un convidat exòtic allà posat, no? I em feia una mica així cada vegada que veia això de dir, és que som com nosaltres estem fantàsticament i així també hi ha. Era, no? Així, però així també hi ha. I jo volia centrar-me en això, així també hi ha, que moltes vegades quedava fora de focus. Entre altres coses, també moltes vegades per l'idioma. És complicat seguir la cançó improvisada, perquè la cançó improvisada és llengua pura, si no és en el teu idioma, en l'idioma que domines, doncs és complicat. I vaig buscar la forma de... Totes les que havia anat treballant, en què tenia més familiaritat de la Mediterrània, posar-ho en un paquet. Per si hi ha qualcú que sapigui que això estava preparat, bueno, encara no se'n pot separar, els guardadors faran una cosa per altra. Esperem que això és una joia i llavors vam trobar la llei de joia. Jo vos cantaré en socor, jo vos cantaré en socor, que ets a la poesia. I es glosàs una alegria i per sa boca surt estó. Mai amagarés meu so a s'hora d'improvisar. Jo per res vull fer batalla, sols vull fer una riella i por a viure en català. Una no estima, una paraula que no estima, que no està cap catàleg, i a mos te'l farà sa rima, perquè l'òpera qui prima m'han posat paraula diàleg, una paraula de... gran estima. Que vas aquí amb estima, perquè també he començat amb estima, perquè no hi ha prou diàleg. Me contava un amic, me contava un amic, que sa glosa és un embrut. I en què entens de calabruix, de sol jamba i munxic, i passant-ho col que pic, entre tan bon glosador. Dins el món de sa cançó, sa paraula ja ho proposa, que amics meus viure amb sa glosa és viure ple d'il·lusió. Un glosado xinoxano, un glosado xinoxano, com pujant al puig de l'ofre. Va acumulant dins el cofre, mo
tots dels quals sempre ens amon. Com si cercàs un piano, se nota exacta i més fina. Glosa dolça calabrina, corolla d'una cançó, un glosa dolça ovelló i passa set mallorquina. De paraules són un quen, de paraules són un quen, i ja hi hauré de posar enginy, i a poc a poc la rapin del meu diccionari intent, perquè el glos és atent i el lo que mos apassiona no cant per a ser una icona ni tampoc cant per corons, simplement en ses cançons és com puc a sa persona. Començaré s'aventura, començaré s'aventura aquí davant tota persona. Han tingut taula redona que de gust ha estat locura. Ses persones amb cultura que han exhalat l'amor. I ara aquí ja val dir-ho que sa vida jo voldria viure-la, viure tota xera mia i amb veu de glosador. Una hora baixa de pes i això és ponents de sa taula en el tinc ja sa paraula dins un fet ben compromès. Es ponents en gran dolçura en el teixen es parlar quan nosaltres en la cultura. Això per jo és ser glosador. No poder viure sense que la glosa formi part de tu mateixa.